Màrius Torres i Parenya, nascut a Lleida el 1910 i mort al sanatori de Puigdolent el 1942, és un poeta líric que només va viure 32 anys, que va fer una obra breu, però que és un poeta d'una densitat i d'una profunditat de l'ànima extraordinària. Avui el llegim com un dels nostres, certament, contemporanis. Seguint la tradició familiar, va fer estudis de medicina a Barcelona i en acabar, l'any 33, va fer un viatge d'estudis per Itàlia i França, que per ell van ser molt importants perquè va descobrir la bellesa i la profunditat del que era la cultura, del que és la cultura occidental. L'any següent, l'any 34, s'estableix com a metge a Lleida amb tot un camí, una vida professional interessant pel davant, i allí conrea el piano, comença a escriure uns primers poemes, per exemple aquest que parla de la seva afició musical. Igual que un raig de sol que pel cimbori penetra dins un temple a poc i cruament senyala amb el seu dit de foc els rostres adormits de les verges de vori. Severa i dolça música segueixes per les ànimes nostres un passadís obscur i amb el teu dit descobreixes l'espectre del passat, el rostre del futur. A la primavera de 1935, Màrius Torres, amb malalteix de grip, a resultes d'una estada al Pirineu lleidatà, i allò es complica, i l'any, el Nadal del mateix any, del 35, és ingressat al sanatori antituberculós de Puigdolena, vora Sant Quirze de Safaja. Fins a la seva mort, que s'esdevindrà 7 anys després, Màrius Torres pràcticament no sortirà d'aquella institució. Això en el poeta li dona una gran melangia, li proporciona una gran melangia per la ciutat de la boira i del riu, per la Lleida nadiua. I escriu aquest poema. Hi ha una ciutat molt lluny d'aquí, dolça i secreta, on els anys d'alegria són breus com una nit, on el sol és feliç, el vent és un poeta i la boira és fidel, com el meu esperit. L'Orient hi deixà la seva sang de roses, la mitja lluna càlida del seu minvant etern, i enllà d'un gran silenci de persianes closes, un riu profund que corre per una nit d'hivern. Els antics carrerons plens de fervor arriba, jo no sé de quins segles un gris d'amor i encens. El so de les campanes hi té l'ànima viva, i el seu batec és lliure com el cor dels nens. Allí, més vells encara que els pares en primavera, els camps humils i alegres s'obren al cap altar. En el seu gran repòs l'ànima es fa lleugera, com enmig de la vasta paciència del mar. Res no crida el meu cor amb més tendresa ara que aquells camins fondals de xops i de canyars. El seu record fa un ròssec de recança al meu pas. Torna a la meva espatlla la mà greu del meu pare. El sanatori trobarà el caliu amb el metge que el cuidava i amb una, especialment amb una persona, una malalta també, amb qui tindrà una gran amistat, diria un amor profund i sincer, i que ho coneixem a través d'una relació epistolar que van mantenir al llarg de tots aquests temps en què van romandre en el sanatori. L'any 1936, a l'estiu, esclata la Guerra Civil i Màrius, aïllat en el sanatori i amb el germà, el seu germà estimat a la guerra, i el pare sofrint a Lleida de la repressió, li provoca una crisi moral que reflecteix en un poema molt conegut, que és el Dolç Àngel de la Mort.
Dels anys al de la mort, si has de venir, més val que vinguis ara. Ara no temo gens el teu bes glacial. Hi ha una veu que em crida en la tenebra clara, de més enllà del qual. Dels sofriments passats, tinc l'ànima madura per ben morir. Tot allò que he estimat únicament perdura en el meu cor, com una despulla de l'ahir, freda, de tan pura. Del llim d'aquesta terra amarada de plors, el meu anhel es desarrela. Morir deu ésser vell, com lliscar sense esforç en una nau sense timó, ni rems, ni vela, ni llaç de records. Tot el meu futur està sembrat de sal. Tinc peresa de veure la demà encara, més que el dolor sofert, el dolor que es prepara, el dolor que m'espera, em fa mal. I gairebé donaria per morir ara, morir per sempre, una ànima immortal. La vida al sanatori transcorre amb relativa tranquil·litat i amb relatiu plaer, compartint moments de gran intensitat amb els seus amics i especialment amb la Mercè. També Joan Sales, amic de la germana de la Mercè, puja sovint al sanatori i entre ells s'estableix una amistat que farà que, a la mort del poeta, Joan Sales editarà tots els poemes a Mèxic, en l'exili, com a mostra d'amistat envers el poeta. Ell, Màrius, escriurà una sèrie de cançons, que en dirà cançons a mà alta, que són uns poemes d'amor que dedica a la Mercè. Corren les nostres ànimes com dos rius paral·lels. Fem el mateix camí sota els mateixos cels. No podem acostar les nostres vides calmes. Ens separa una terra de xiprers i de palmes. La guerra, però, va continuant. Hi ha l'ensulciada final. I aleshores ell s'adona que certament és tota una civilització, tot un projecte col·lectiu el que queda destruït per la guerra. I aleshores escriu La ciutat llunyana. Ara que el braç potent de les fúries aterra la ciutat d'ideals que volíem vestir, entre runes de somnis colgats, més prop de terra, pàtria, guarda'ns, la terra no sabrà mai mentir. Entre tants crits estranys que la teva veu pura ens parli, ja no ens queda quasi cap més consol que creure i esperar la nova arquitectura en què braços més lliures puguin ratllar el teu sol. Qui pogués oblidar la ciutat que s'enfonsa? Més llunyana, més riu, més lliure, una altra n'hi ha, potser, que ens envia per sobre d'aquest temps presoner, batecs d'aire i de fe. La d'una veu de bronze que de torres altíssimes s'allarga pels camins i eleva el cor i escalfa els peus dels pelegrins. Mario serà represaliat. Li picaran allò de la llei de responsabilitats polítiques per als articles que havia fet defensant la República i la Catalunya, i això el sumeix encara més, cada cop més el va afonant cap a un desastre, un desastre absolut. Ell mantindrà una correspondència amb Riba, que sentirà admiració per l'obra del nostre poeta, i en una carta, poc abans de morir, Màrius fa gairebé una declaració de poètica. Diu així: si volgués resumir què m'ha portat aquests 4 anys darrers, us diria que, d'una banda, l'afermament en la meva vocació, la consciència que sóc essencialment aquesta cosa absurda, un poeta líric. I, per altra banda, la convicció que, com a poeta líric, no em sentiré mai satisfet de mi mateix. Crec que la poesia no és màgia, ni joc, ni xarma.
tot i que pugui tenir de tot això. Les meves idees estètiques, banals i confuses em fan prendre la poesia com un mitjà expressiu de la personalitat. Allò que fem és allò que ens revela. L'artista expressa el seu combat per la bellesa. El 29 de desembre de 1942, Màrius Torres, mort, acompanyat dels seus amics del sanatori i especialment de la Mercè Figueres. El van traslladar, un cop mort, al petit cementiri de Sant Quirze de Safaja, on està enterrat, el nínxol número 54. I acabarem amb un breu poema. Això és la joia, ser un ocell, cremar un cel on la tempesta deixar una pau intensa. I això és l'amor, tancar els ulls, escoltar el silenci de quan la música comença.